Hola, Luismi, com ha Hola. anat? Has pogut comentar la idea de l'entrevista? Sí, diu que endavant. I ara què toca? Doncs mira, ara ens toca fer planificació i agenda. Per quedar amb ella. Sí, però també per altres coses, com per exemple saber que el dia de l'entrevista no és el primer dia de producció audiovisual, sinó que hi ha feina prèvia també. Llavors, explica'm més. Mira, així, fent una llista mental, el primer que necessitem és un espai. A ser possible que sigui un espai tancat, que estigui ben il·luminat, no ens faran falta alguns focus, i si pot ser que no sigui un espai molt gran o molt obert. Vale, això és per evitar temes de reverberació i tal, no? Sí, i també perquè si és un espai tancat és més fàcil enregistrar el so, controlar també la il·luminació. A l'exterior sempre tot es fa més difícil i demanar més recursos, perquè tens, per exemple, el vent, el so ambient, les ombres, els reflexes, hi ha moltes altres coses, per tant, si pot ser tancat, millor. Vale, és a dir, cal buscar, reservar i assegurar-nos que les dates i horaris són compatibles amb totes les persones involucrades, no? Exactament, per això ens toca treure l'agenda. Per l'espai, però també per tenir en compte que, per exemple, haurem de reservar el material que necessitem i assegurar-nos que el dia i l'hora de l'entrevista cap altra companya ha d'utilitzar les càmeres, els micros o el que necessitem. I també hem de tenir en compte quant de temps ens portarà la gravació. És a dir, hem de pensar que potser la persona entrevistada no cal que estigui tota l'estona, mentre preparem el material, per exemple, no cal que estigui, però sí haurà d'estar quan fem les proves de so, les proves de càmera o potser fins i tot l'haurem de maquillar una mica. Bueno, no crec que ens maquillem. Tema micros? Sí, a ser possible hauríem de comptar amb un de corbata, perquè és el que millor agafa la veu i és des d'on millor genera la veu, i necessitarem dos, un per la persona entrevistada i un altre per qui li faci les preguntes. I llavors, i a on els connectem? Això depèn. També necessitarem una o dues càmeres per gravar. Llavors, si aquestes càmeres tenen entrada de micro, doncs cadascun dels micros ha d'anar connectat a la càmera que grava i que porta aquell micro. I si no tenen entrada, perquè clar, no totes, no sé, Sí. Llavors el que podem fer, per exemple, és enregistrar amb un mòbil. Per tant, necessitarem dos mòbils per substituir aquests dos micros i tots dos hem de tenir una aplicació per poder gravar. I també hauria de ser, idealment, la mateixa en els dos mòbils. I llavors no podem gravar el vídeo i l'àudio des dels mòbils? Sí que podem, però ens haurem d'assegurar que tots dos mòbils poden gravar amb la mateixa qualitat. Llavors, els mòbils actuals sí que és veritat que tenen molt bones càmeres i que no hi hauria problema. Però el més difícil és fer coincidir i trobar dues persones que tinguin el mateix model de mòbil en el mateix moment i just en el lloc de l'entrevista. És que... A veure, però si la qualitat del vídeo i el format coincideix, llavors perfecte, no? Ja ho tenim amb això. No del tot, perquè si fem servir mòbils o també si fem servir càmeres, en realitat també necessitarem trípodes per donar estabilitat a aquesta gravació. Per tant, hi ha cosetes, És veritat, això, allò dels trípodes. I com es fixen els mòbils a un trípode? Doncs hi ha adaptadors per poder fixar-los i són relativament econòmics. En el cas de que no en tinguem, podríem adquirir un de manera relativament fàcil. I si finalment fem servir càmeres o una càmera sense entrada de micro i un mòbil, llavors l'àudio i el vídeo de la càmera van per separat. Sí, llavors el que haurem de fer és sincronitzar-lo després. Farem servir una claqueta, un picar de mans, quan comencem a gravar, i després unirem en el muntatge totes dues parts.